el vídeo hem vist com es fa un telèfon a cop. Ens ha costat fer-ho. Però ens ha sortit bé que ens ha ajudat la Ceci i la Gemma. Ara farem la demostració. Hola! Espera. No fa gràcia, Ai! Ja. Vale, prou. Jo em dic Carla. Jo Vinyet. I jo Carmen. Jo Rubén. I jo Adrià. Què necessitem per fer aquest experiment? Necessitem paper, un bol amb, com es diu? Fil. Fil, un xiulet i suro blanc. Hem agafat el bol i li hem posat a dalt el paper i tenia que quedar com ben estirat, no? Llavors després hem posat el suro aquí sobre i després hem bufat amb el xiulet i després ha saltat. Vale. El que ha passat, les ondes han tocat el paper i han fet que rebotin el suro. Hem tingut una reacció rara perquè al principi ho hem fet de llum i no sabia no fer res. I després ens hem apropat més i hem bufat i després ha funcionat. És a dir, el fil. Un bol i li posem paper fil per sobre. El paper de fil que està tibat i sobre li fiquem trossos de suro blanc. I ara farem una demostració. Tindrem que ajuntar les mans i ficar-nos a prop les mans, que quedi una mica de forat per sota i ficar així la boca i fer un so. I com heu vist, hem posat els trossos de suro i el paper fil de brava. Ja. La guitarra, com veieu, si la toques, fa pessigolles. I quan toques el fil, la veu rebota per dintre de la guitarra i surt. El so, oi? I surt el so. Què més? I quan el so surt i el surt Perquè quan toqueu aquestes cordes, Lara, què fan les cordes? fan so més fort. Fan un so. Però aquest so, per què es fa aquest so? Perquè les cordes què fan? Vibra. Vibren, oi? I aquest so, com el noteu? Com sabeu que està sonant, a part que l'escoltem? Perquè creixi. Val. I com el noteu? Abans no ho he explicat, Cora. Posem la mà aquí i ara toquem i vibra. I vibra. Però sona més aviat. El fantasma. Per aquest experiment hem
un plàstic i tisores. Com l'hem fet? Primer hem agafat un got i després hi hem fet un forat, no? I doncs hem agafat un plàstic i l'hem posat. I després ho hem agafat super bé amb unes gomes, no? I doncs això, així. I li diem al fantasma no perquè es mou sol, perquè ara s'explicarà l'Aina perquè es mou sol. El fantasma es mou sol perquè quan li donen el plàstic, aquí vibra, fa una vibració i llavors rebota tot l'aire, li donen el got i es mou sol. Quina gràcia té l'experiment? La gràcia de l'experiment és que el got es mou sol perquè com que li toques aquí, així, doncs surt aire per aquí i es mou sol el got. Ara us farem una demostració de com es mou. Sempre has d'estar molt tens perquè si no, no funciona. Hi ha vegades que no surten, és que fem molt de força. No es mou. Perquè ho has de fer una mica. Costa una mica, Veieu perquè sigui segut el got? Sí, Heu fixat? No? Jo sí. Costa una mica, Però els que estan més a la vora es mou el got. Fa així, molt poc a poc. Passa que ho tens que fer molta força. Però en el vídeo sortia perquè era més fort, no? Era un got de marmell